Ja hem arribat a la TSA, al Temple del Foc. Hem arribat a Naxivant, a Bakú, hem agafat un cotxe i aquí fem la primera parada. I aquest el nostre cotxe. Ui. Papi. I fem una paradeta per dinar aquí abans de marxar cap al nord, cap a Cuba. I ara m'he quedat sol que la Xènia s'ha fet caca. Hem arribat a Llanardac i em toca visitar-ho sol perquè la Xènia està dormint al cotxe i la Cris s'ha quedat al cotxe amb ella, o sigui, després veurà la Cris sola. I això és una muntanya que fa molts anys que surt gas de les roques i està encesa i no s'apaga mai. Fa una caloreta aquí que flipes. I aquesta flama no s'apaga mai, és important. But I understand some of the meaning of this song. Yes, I understand.